persona que tingui arrugues, que es vegin les arrugues bastant des d'aquí, però que tampoc sigui una persona molt vella perquè no hi ha, llavors, molt difícil d'arreglar, d'acord? Que tingui certes arrugues però que també tingui pell fina al costat. Llavors no cal buscar només sempre dones, també podem buscar homes. Jo en aquest cas tinc aquest, deso la imatge. Aquí no em deixa guardar aquesta imatge, malament. A veure si me la deixa obrir d'un altre lloc. No. Desa la imatge. No, aquest no em deixa guardar la imatge. Surt web, a veure si en trobo alguna altra per aquí. Aquesta és molt petita. Sí, aquest sí que em deixaria guardar. Bueno, farem aquesta mateix. Home, arrugues. Deso. L'obro amb el gim. Fitxer obre. Home, arrugues. Ja la tinc aquí. M'acosto una mica amb la lupa, com sempre. Intentarem ara anar-li traient les arrugues. Llavors, s'utilitza aquesta eina d'aquí a l'esquerra, que es diu eina clona. El que fa aquesta eina és copiar una zona que volem i enganxar amb una zona nova. Per exemple, jo el que no vull és aquesta arruga, però sí que tinc aquí una pell fina, que utilitzaré aquesta pell fina per copiar aquesta pell fina i enganxar-la sobre l'arruga. Llavors, com funciona aquesta eina? Primer l'agafem, faig un clic aquí i queda enfonsada. Per copiar, jo copiaré, m'acosto una mica més, torno a agafar l'eina clona, utilitzarem el teclat i el teclat apreto la tecla control mentre faig un clic. Quan he fet això, ha copiat aquesta zona i ara me'n vaig a l'arruga, faig un clic i em desapareix. D'acord? Torno a fer control, clic i copio al costat de manera que em va desapareixent l'arruga. Torno a fer control, o sigui, he de fer molts control clics perquè em quedi bé, perquè la pell del costat canvia moltíssim. Jo el que no puc fer és fer un control clic i llavors fer així, perquè es nota moltíssim la ratlla. Es tracta de, amb molta paciència, aquí, què vull copiar? Vull copiar aquí, control clic. Ara no faig control clic i faig clic a sobre. Aquí, control clic, clic a sobre. Control clic, clic a sobre. Control clic, clic a sobre. Es tracta, amb aquesta eina, amb el control clic copio i fent clic enganxo. Llavors, aquí seria més fàcil, control clic. Veieu què faig? Faig control clic per copiar la zona bona. Sí, i clic per enganxar. Control clic per copiar, clic per enganxar. Ara, aquí. O sigui, es tracta amb molta paciència d'anar-li traient les arrugues. Però, el que dic, s'ha d'anar copiant al costat de l'arruga, perquè si no, no puc fer tota una arruga amb el mateix to, perquè la pell té molts tons. Llavors queda com una altra arruga, com si estigués cremat, aquest senyor. Llavors, sí, llavors es tracta d'això, control clic a la zona propera a l'arruga i clic per esborrar. I mica en mica vaig fent desaparèixer aquestes arrugues. Una vegada has seleccionat una zona sense arruga. Sí, el control clic és la zona sense arruga i clic és a sobre de l'arruga. Però jo faig control clic al costat de l'arruga perquè té els mateixos tons de pell. Si jo, per exemple, faig control clic aquí i me'n vaig aquí, doncs queda fatal, perquè no té el mateix to de pell. És control clic aquí i clic aquí. Control clic aquí i clic aquí. Agafes com el mateix to de pell. Agafo la mateixa lluminositat, el mateix to de pell. I si cal torno a passar per dalt, control clic aquí i clico. Control clic aquí i clico. Control clic aquí i clico. Si volem millorar una mica, jo ara amplio,
vale? Aquí on hi ha les arrugues, i aquesta opció, aquest dit que hi ha aquí es diu eina empastifa. Faig un clic aquí, aquí també li puc canviar la mida, val? I modifico, o sigui, ho empastifo una mica, vale? Ho difumina, vale? Llavors encara es veu menys, vale? Però és al final, primer hem de clonar i després empastifar, val?